dia, bona hora. D'aquí 10 minuts seran en punt les 12 del migdia i els saludem en directe des de la plaça Major d'Olot. Aquesta és una de les grans imatges de les festes d'altura. És el moment que la faràndula, els gegants, els nans i els cavallets entren a la plaça per fer el primer ball de les festes, el dia de la Mare de Déu d'Altura, el dia de la patrona de la ciutat. Per tant, moltes felicitats a totes les cures i a totes les Mare de Déu trobades. Ens disposem per viure amb molta intensitat un dels moments més emocionants i que es viuen amb més passió per tots els olotins, olotines i segurament també per molts garrotxins, que és quan la faràndula balla. I sobretot si ho fa en un dia tan esplèndid com aquest, perquè fa un sol de justícia, la temperatura a la plaça és calenta, però diguem, és quan brilla més aquest ball. Al llarg de la propera hora els oferim aquest programa en directe, podrem veure des de casa tots els balls i ho farem també amb tots els protagonistes. El que recollirà aquestes persones que estan a plaça és la Paula Núñez, que com sempre està a primera línia i és la que ho veu millor. Paula, què tal? Hola, Albert, què tal? Doncs sí, fa calor, però evidentment no ha impedit que si fa unes hores la plaça estava plena per escoltar l'Orquestra Mondragón 30 anys després, ara, com veieu aquí al meu darrere, són les famílies les que han vingut ben d'hora per veure els protagonistes del dia, que també ja els tenim aquí a la plaça, són els gegants, els nans i cavallets, en un any en què no hi ha gaires relleus en el grup de la faràndula, però la nostra funció, com sempre, serà estar aquí a peu de plaça per copsar les seves sensacions en aquest dia tan especial com és el dia de la Mare de Déu d'Altura i el primer ball de la faràndula. Molt bé, doncs, mentre estaves parlant, hem vist que la principal d'Olot, els músics, ja creuaven per aquí el plató. Era una bona imatge per veure com es van preparant, perquè després de fer tota l'ofrena floral i tot el seguici, ara ja es posen a sobre l'escenari principal per començar a tocar totes les peces a partir del migdia. A part dels protagonistes que ens portarà la Paula, en tenim una altra que avui ens fa una especial il·lusió que ens acompanyi aquí al plató d'Olot Televisió. És una persona que va estar 27 anys a la faràndula. 27. Que en fa dos, que va dir que s'havia acabat aquesta etapa i que torna a plaça per primera vegada per veure-ho des de l'altre costat. Quim Torralba, bon dia i bona hora. Bon dia, Albert. T'has de preguntar primer de tot per aquesta sensació. Es fa difícil d'entendre, no? Veure els gegants des de fora, eh? No ho he vist mai. Va, és la primera vegada, això. És la primera vegada que m'enfrento a la realitat de veure-los totalment apartat, eh? Sense saber què han fet, quan han assajat. Bueno, la veritat és que moltes ganes de veure-ho i a veure què passa. La veritat és que ara, abans de començar, en Pim ens va dient, escolta, comencem, perquè el moment que entra la faràndula a la plaça és molt bonic, eh? I ho hem enganxat just al principi. Sí, home, jo crec que és un moment màgic, no? Sobretot, ja que els geganters que no ballen avui poden entrar-lo a la plaça, és un moment, doncs, de lo maco, la gent puguin veure tot l'espectacle que des del moment que s'entra i el que es viu aquest moment, els nervis que tenen tots, els cabassos, cavallets, ara és un moment màgic per ells. I per la gent que ho estem mirant, les seves cares ho diuen tot, eh? És difícil, a vegades, transmetre només per pantalla el que significa sortir a plaça i ballar, no? Hi ha molts turistes que ens anaven preguntant avui, escolta'm, què fa tanta gent, no, aquí? Hi ha el ball de la faràndula. Dic, sí, és per veure el ball de la faràndula. I ja fan cua? Sí, ja fan cua. Potser a la resta de Catalunya encara no saben aquesta devoció que tenim pels gegants, pels nans i pels cavallets. Això l'he comentat tantes vegades a aquesta casa, no? Les entrevistes que hem fet. Els gegants pels olotins no solament són dues figures, és quelcom molt més important per nosaltres poder-nos veure. Molt bé, anem a buscar protagonistes. Paula Núñez, crec que el regidor de festes, que s'estrena també aquest any, ja corria per aquí també, no? Albert, doncs sí, estic amb una altra persona que també ha estat com en Pim Torralba aquí en aquesta plaça en un dia tan especial i que avui ho viurà per primera vegada com a regidor de festes, Agustí Arbós. Què tal? Hola, molt bon dia, molt bé. Com estan anant les festes, aquestes primeres, amb un altre paper, des de l'Ajuntament d'Olot, no? Doncs la veritat, jo crec que estan anant de primera. O sigui, hem tingut uns dies preciosos. La Cercavila va ser espectacular, moltíssima gent, la primera nit va ser molt bona, molt tranquil·la, no hi ha hagut pràcticament baralles ni res d'aquest estil, que sempre és tan violent i tan dolent per les nostres festes. Estan sent unes festes molt cíviques, molt correctes, i la nit d'ahir també va anar espectacular i espero que continuï això, veiem un ball increïble, no? Com ens hi tenen acostumat la faràndula. També, Agustí, exballador, com es viu aquest dia des de l'altre costat de la barrera, des de ja fa uns anys, no?, que vas deixar de formar part del grup de la faràndula? Doncs la veritat és que sí que hi ha un punt de nostàlgia, no? Perquè al final és una cosa que t'estimes moltíssim, però la veritat és que segueixo visquent les festes des d'un altre punt de vista, que també és molt i molt interessant i m'agrada molt,
I sobretot, jo crec que veient aquest grup tan maco de joves que estan ballant la faràndula, vull dir, és que no em pot recar més, menys, vull dir, perquè al final més il·lusió que ells ja no tindria jo. Vull dir que és màgic, això. Com dius, estem a punt de viure en doncs, moments més màgics de les festes, sí. Però cal dir que ens esperen també moltes sorpreses i dos dies més d'activitats i de viure-les al carrer, no? Sí. Queden dos dies molt bons i avui especialment jo crec que és un diumenge que em fa molta il·lusió, perquè si el temps ens hi acompanya, esperem que sí. Avui tenim una sorpresa molt maca preparada al Firal, a 7:45 del vespre, que si us fa il·lusió passejar-vos-hi, potser us hi trobareu al grup de Diversiones fent un bon concert per tots els glutins i glutines. Així, sorpresa a última hora, perquè la gent tingui temps de preparar-s'ho, apuntar-s'ho a l'agenda i anar a disfrutar, que serà molt i molt divertit. Doncs Agustí Arbós, regidor de Festes d'Altura, moltes gràcies. A gaudir del ball i acabar de gaudir de les festes. Moltes gràcies. I ara us escoltava, Paula, i pensava, dirà o no quina és la sorpresa? Perquè crec que doncs aquestes sí. Últimes hores ha estat, allò com diuen en castellà, un secreto a voces. Allò que es va coent, hi haurà un concert sorpresa, això ja havia arribat una mica a les nostres orelles, però la veritat és que ens ho acaba confirmant el regidor. Aquesta tarda, a partir de 7:45 del vespre, al final tindrem el concert de Diversiones. Els grups de WhatsApp anaven corrent missatges de dir, crec que ja sabem quina és la sorpresa, i algú s'havia aventurat a dir, eren Diversiones, no? Aquest grup que volta per comarques de Girona i que ens expliquen que en alguna ocasió fan aquests concerts sorpresa que es presenten en algun lloc i fan una convocatòria immediata. Bé, doncs sembla que la propera convocatòria serà a 7:45 del vespre a Olot. Mentrestant, el que tenim per davant és gaudir del ball dels gegants, nans i cavallets. No sé si hi ha alguna explicació, Pim, per donar a entendre l'ordre dels balls, perquè és nans, gegants i cavallets. O perquè sempre s'ha fet així. Sempre ha anat així i suposo que així continuarà, eh? És inalterable. Totalment. Igual que les vegades que surten a plaça. Bueno, això ja sabem que no es pot canviar, eh? No es pot canviar. Això. Des del protocol de faràndula, des de l'Ajuntament, sabem que els gegants surten dos cops l'any i els calçuts i cavallers un cop. I així està muntat d'aquesta manera i no canviarem. Abans que veiem ballar a tota la faràndula, és important explicar que des de fa uns dies ja s'estan preparant, sobretot perquè, clar, hi ha persones, hi ha balladors que surten, d'altres que entren, i cal un exercici de pràctica, no? A veure si els companys de realització ens poden posar aquestes imatges de recurs amb l'assaig que fa la faràndula els últims dies, perquè allò és important. Està porta tancada, malgrat que hi ha algú que sempre treu el nas? Sí, des dels últims anys s'ha intentat fer porta tancada, simplement perquè ara el tema de xarxes socials i moltes coses, la gent ho penjava. Després hi ha gent que van allà vestits amb xors, amb bambes, que ho passen malament assajant i no volien que es veiés a fora, no? Però tinguem en compte que els geganters mateix porten des del març a abril assajant, eh? Des del març a abril. Clar, perquè ells tenen Corpus al juny. Clar. Per tant, abans de venir aquí el dia 8, acaben Corpus, estan una setmaneta parats, dues setmanes, i ja tornen des de mig juliol fins a la primera setmana de setembre, abans de començar la festa, assajant una altra vegada. M'imagino que no té res a veure una cosa amb l'altra, no? Perquè no et fas a la idea del que significa ballar a plaça, estant a l'hospici, allà als claustres, tranquil, sense l'emoció de la gent, no? La pressió ja és al carrer, a la plena cercavila, no? Fer un ball a l'hospici no té més pressió quan ja eres acostumat. Quan comença és complicat també, perquè costa ballar, l'alçada, o els cavallers que comencen, sabràs el ball o no, però és molt important. Els assajos són molt importants i enfrontat al carrer és un moment complicat després. Dèiem que aquest any els nous balladors són tres, la Laura Comas i l'Helena Pujolà, que ho fan els cabassuts, que els estem veient ara per pantalla, i l'Adrià Olines, que ho farà estrenant-se amb els cavallets. I els que surten són en David Bosch, que aquest any és capità dels cavallets, fa uns anys que està a la faràndula i ja ha passat pels cabassuts i també en va ser el capità, i l'altra persona que també surt és en Pol Cruells. Per tant, aquestes són les entrades i sortides de la faràndula d'aquest any. El primer ball que veurem serà el dels nans. Què té d'especial? El ball dels nans és més tranquil·let que, per exemple, el dels cavallets, no? És una música no tan accelerada i el qual poden ballar molt més ordenats i poden ballar, malgrat la dificultat que és amb el cap, no veure-t'hi, només per la boca, però ja que hi ha aquesta dificultat, almenys el ball és més pausat. El molt important del ball dels cabassuts, a l'estar un de cara als altres, que estiguin molt alineats. El que es procura als assajos que això passi. Sí, la dificultat és aquesta, estar alineats... Clar, perquè com que amb el cap no ho veus, t'has de guiar molt per la música, mirar el company davant, perquè a més tens una mirilla molt petita. Clar. I a més, amb aquest sol, si enganxes un dia com aquest, a dintre deu ser terrible, sí, no? Sí, l'escalfor... A dins passa molt de calor. Es passa molta calor, deu suar bastant, no? Molta. Mentrestant, ja veiem com surten els nans a plaça, i això vol dir que es preparen pel primer ball. L'ordre és que hi ha dos balls
per cada grup de faràndula, eh? Ah, exacte. Hi ha dos balls pels cabassuts, dos pels gegants i dos pels cavallets. Molt bé. Diferència entre aquests dos primers balls dels nans? No, són totalment diferents. Són diferents? Sí, sí, sí. Alguna característica a destacar? El primer sol ser un ball molt més juntet, molt més, potser més maco, i el segon és un ordre totalment diferent, molt més envoltats, aprofitant molt més el marc de la plaça. Es preparen, hi ha el capità dels cabassuts que els posa tots en ordre, no? Pica, els alinea tots, i quan ho té tot col·locat, aixeca la llança i demana als músics que engeguin. Exacte, doncs això és el que està fent. Ara veiem el capità dels cabassuts, que s'està mirant a la resta de companys, els està donant les últimes instruccions, aquí ho veiem, que es marqui la línia una mica més endavant, una mica més endarrere, tot el públic expectant perquè això està a punt de començar, i donarà el senyal de seguida perquè la principal d'Olot, la cobla la principal d'Olot, comenci amb el primer ball. És mil·limètric això, eh? Sí. Una mica més cap aquí. Sí, esclar, perquè només que amb el cap costa molt veure-ho, i el que té la visió és el capità. Ha donat l'ordre ara perquè comenci. Dona l'ordre, doncs, comença el ball de la faràndula. Som 8 de setembre, el dia de la Mare de Déu d'Altura, és el primer ball a la plaça Major. Hi ha molta emoció a la plaça, hi ha moltes ganes per veure aquests balls dels nans, gegants i cavallets. I comencem! Primer ball dels nans, primer ball d'aquest ball de Festa Major a la plaça Major d'Olot, i vèiem, Quim, que el capità portava la veta descordada, eh? Sí, és que ara ho veiem. Un capità i un altre ballador, i ara els geganters aprofiten per sortir i acordar-los, eh? La gent pica de mans, sí, no? Per fer temps. Això ha de ser molt empipat, eh? Veure com et salta la veta. La veta és complicada, i a més, si te l'acordes molt fort, t'escanya. Sí, t'escanya i te'n rampa les cames. Però trobar el punt aquest costa molt sempre, eh? Paula, com ho estàs vivint des de primera línia de plaça? Doncs, Albert, aquí podem dir-vos que, de moment, després d'aquest segon ball, podrem parlar amb una de les balladores que s'estrena aquest any, que sí que és avui a plaça, és l'Helena Pujolà. Molt bé. La Laura Comas ja ballarà una altra de les jornades que es fa el ball de nans, gegants i cavallets. Avui no és el seu torn, però sí que l'Helena Pujolà ja l'hem pogut veure com s'ha estrenat, i per tant de seguida podem
ens podrà dir com ho ha viscut. Per tant, segur que l'Helena està vivint aquests moments amb un nerviosisme, no? Ara veus, sí, ara sí, veiem que, veus per la mirilla, que els gegantes no? ja han fet la seva feina de lligar les vetes als nans i com es preparen per aquest segon ball. Es tornen a preparar els nans, pim, ah, per fer el segon ball. I ara es col·loquen per anar a fer el segon ball, eh? Aquest, és que aquest ritual de col·locació... És igual en tant els cossos com els cavallets. Ah, és el mateix? Sí, el ritual és el mateix. El capità va al davant. El capità va al davant, quan s'acaba ordena que tothom s'obri una mica més i ara ell es col·loca primer i es van col·locant els altres. El segon ball, el nan més petit, és el que dona més voltes, no, també? Dona una volta més. Perquè no troba el lloc, és aquesta, sí, no? Significa s'equivoca i dona una volta més, no? Jo ja vaig fer la volta més l'any 89, imagina't. El 89? L'any 89. No, no, ha plogut una mica des de llavors, eh? Imagina't. Tu has passat per tots, eh? Per aquí, ja, per tot. Home, 27 anys... L'únic que no he fet ha estat de cap de Lliga Mosques. L'única cosa que t'ha faltat? L'única cosa m'ha faltat. Ah, escolta, no se sap mai, potser encara hi pots tornar-hi algun altre dia. Igual, algun any m'apunto a fer de cap de Lliga Mosques. Doncs aquí veiem com els nans tornen a agafar lloc. Sembla que hi ha algun dels nans que no porta la cinta ben collada, la veta, i un dels balladors li està acabant de tensar, i mentre això que comentàvem, que hi ha el nan més petit que està donant encara una última volta perquè no trobava el lloc, i aquí veiem que ja s'ha posat a l'espai on li pertoca. Hem d'explicar que fa uns anys no era tan prestigi ballar la faràndula, és a dir, això ha agafat embranzida a mesura que han passat les dècades, diguem. Sí, és el que hem dit tantes vegades, no? El fet que les festes hagin anat tant en augment, això ha portat a que molts gent vulguin ballar, vulguin estar aquí en aquest moment tan màgic. Doncs aquest és un moment màgic. Avui no sabem si per la calor o pel que sigui, aquestes vetes van més fluixes. Oi, segur que els han començat avui, ho deuen passar uns nervis. Segur, segur, segur. A més, deien, eh? Mires per la mireta de la boca. I prou. I prou, i sense els aplaudiments de tot el públic, segur que et deus preguntar més d'una ocasió. I què passa ara fora? I què passa? Sisplau, no tens oportunitat de veure res. Doncs molt bé, veiem el segon ball dels nans en directe des de la plaça Major d'Olot. Són les 12 i 6 minuts. Segon ball dels nans i final de l'actuació dels nans a la plaça Major d'Olot. El capità ja trenca files i s'emporta tots els nans cap a un lateral on s'asseuran, es trauran
el cabeçut i la gent aplaudirà perquè veurà finalment, no, Pim, qui hi ha en el seu interior. Sí, home, ara per ell és un moment més maco, no? Que la gent els vulgui veure la cara i que tothom vegi qui són, no? A més, han ballat molt bé, la veritat. Sí, ha estat un bon ball. Sí, tot i el capità haver debutat i dues persones més que han debutat han ballat molt bé, la veritat. Aquesta ha estat una bona actuació, que veiem el capità que s'estrena, que treu el cabeçut, tothom aplaudeix. Fa posar la pell de gallina fins i tot amb nosaltres. Hauríeu de sentir aquesta emoció que hi ha a la plaça, esperem que això arribi fins a casa, perquè aquesta satisfacció dels balladors... Aquesta és la recompensa, tant dia assajant, no? Tants nervis, i poder acabar de la millor manera com han acabat, un 10 per ells. Molt a veure si la Paula ens pot atrapar l'Helena Pujolar, que segur que encara està plena d'emoció per aquests dos primers balls, aquesta estrena a plaça, en aquest 8 de setembre. La tenim? Sí? Aquí la tinc al meu costat. Vinga, som-hi. Helena. Mentre acaba de deixar el seu cabeçut, Helena, sí. Com ha anat? Molt bé, molt emocionant, una plaça plena i molt divertit, de veritat. Mira la teva estrena, és la primera vegada que surts a plaça o ja vas viure a la Cercavila? No, és la primera vegada que surto, hem fet una mica de processó i ara aquí el ball a la plaça, molt divertit. La teva vinculació amb la faràndula, quant temps fa que estaves apuntada i com va ser que et diguessin que et podies incorporar en el grup? Què vas pensar? Doncs, bueno, des que vaig néixer ja la meva mare em va apuntar, llavors, clar, hi havia la llista, jo sabia que em quedaven poques persones de davant, per tant, que hi havia possibilitats que aquest any entrés, i bé, quan em van trucar, va intentar muntar-m'ho com sigués per poder anar als assajos i totes les festes d'altura. Doncs, enhorabona i acabar de gaudir de les festes, Helena. Moltes gràcies. L'Helena Pujolar, les primeres paraules d'emoció. Paula, això és... Que és bonic. Fixa't en aquest detall, no? Des de petita, des del seu naixement, estava apuntada a la llista i arriba el moment doncs, de poder debutar i sortir a la plaça. Jo no sé si passa a gaires llocs de Catalunya, això, que la gent s'apunti des de que neix per ballar la faràndula. Deu passar en el món casteller i poques coses més. I poc més, deu passar. I poques coses més. Molt bé, doncs, ja hem vist el primer ball, que és el dels nans. Ara són les 12 del migdia i 11 minuts. Fa calor, però encara se suporta bastant bé aquest any, eh? Sí, no és dels anys més calorosos. No és dels anys més calorosos. Veiem el cap de lligamosques que està fent el ritual, que és començar a passar per la plaça d'una voltes per controlar, no, suposo? Bueno, en teoria l'història diu que el cap de lligamosques és per emportar-se les mosques, no? Exacte, posar la mel al cap. Ah, exacte. I mentre veiem un dels moments més esperats, perquè aquí ens estimem tots molt la faràndula en general, però els gegants, Pim... Jo crec que els gegants són el pal de paller de les festes d'altura, i sobretot el dia de la Mare Déu. Això que no... Què sents en aquest moment? Bueno, avui que ho veus per primera vegada des de darrere la valla. Si em poséssim un pulsòmetre, tinc el cor a mil. Sí? La primera vegada que ho veig i se'm fa molt estrany estar aquí, per sort, transmetent el ball, però m'és molt difícil pensar que no sé dins la plaça. Hem volgut que avui fos un moment especial, ho és ja només perquè fem en directe els gegants i per tant apropem el ball de la faràndula a moltes persones que no poden venir a la plaça, perquè la plaça està de gom a gom, però hi ha moltes persones, sobretot gent gran, malalts que no es poden desplaçar, per tant, els oferim, aquesta és una finestra, però també ens fa una especial il·lusió que en Pim avui sigui aquí, perquè des que va deixar de ser ballador, li vam demanar que vingués a la retransmissió i em deia, mira, no, Albert, necessito un temps per acostumar-me, no?, a no ser-hi. Sí, ha costat entendre que avui seria aquí i que no estaria dins, per tant, bueno, és el moment. T'agraïm que vulguis compartir amb nosaltres aquest moment tan especial. Paula, estem veient qui seran els balladors. En aquest moment estem veient doncs, com mana el ritual, aquestes abraçades prèvies a entrar dins els gegants. Es treuen l'americana i ja veiem doncs, com cadascú entra, un al gegant i un a la gegantesa. En aquest cas, el que ballarà el gegant serà en Jordi Rubió. Sí. I el gegant i la gegantesa serà en Marc Torres. Sí, companys, si podem obrir el micròfon també d'en Pim, perquè ens estava explicant qui serien els balladors. El ballador de la gegantessa serà en Marc Torres, un dels geganters, podríem dir més joves, perquè, corregeix-me, Pim, si no és així, és una de les últimes incorporacions. Es va estrenar l'any passat, crec, no? Sí, en Marc va debutar quan jo vaig plegar, ell va entrar millor com a reserva i l'any passat va poder debutar. Exacte, l'any passat recordo els nervis que l'entrevistàvem com a nou ballador i, clar, començar amb els gegants, això ja és espectacular. Doncs aquí els tenim situats, amb tothom mirant aquestes dues figures tan estimades com són el gegant i la gegantessa. A punt perquè comenci... Ara els geganters han donat l'ordre, ja? Ja han donat l'ordre, per tant, la principal d'Olot ja deu estar a punt i comença el ball dels gegants.
Si ara ens estiguéssiu veient, us podem assegurar que tenim la pell de gallina i els ulls negats. I en Pim, encara més emoció. Ara sí, molt emocionat. He vist un ball que m'ha agradat molt. Llàstima que els hi ha fet un pèl de vent i els hi costava inflar les faldilles, però han ballat molt bé i molt emocionat. I ara veurem un dels moments també més agraïts, que és quan els balladors surten. Aquest era el moment més màgic. En Marc i en Jordi, abraçant-se ben fort, han fet un bon ball, Pim. Han ballat molt bé, la veritat. Costa molt ballar a la plaça, molts nervis que comporta, sobretot amb els pocs anys que porten ells, però ho han fet molt i molt bé, la veritat. Són dos joves balladors, en Marc Torres el que més, sí. Perquè ens comentava en Pim que va entrar a la faràndula fa 2 anys, que l'any passat va ballar per primera vegada. Recordo els nervis que ens explicava. Aquest matí l'hem vist amb en Marc Torres, que passava per aquí al costat. Ell fa una acció molt personal i particular de bon dematí, que és anar a lluar una persona molt estimada per ell, que ara ja no hi és, malauradament, i és aquest ritual, abans de ballar, i després se'n va a la plaça. En Marc se li ha de reconèixer que ell, el fet d'estar tan primer, ara quan l'entrevisteu parlant amb ell, però li costa un palet més pel fet de tirar físic. Uh-huh. Per tant, encara té molt més mèrit el que fa. Tenim un protagonista, Paula? Precisament estem amb en Marc Torres. Segon any, Marc, com a ballador dels gegants, com ha anat? Bé, una mica millor que l'any passat. Les sensacions, no tant de nervis i això, però molt cansat i amb il·lusió. Ara comentaven des del set que el físic té a veure també, no?, amb la manera com porteu els gegants, pel fet de la teva complexió prima. Costa una mica més, es va agafar en pràctica? Sí, es va agafar en pràctica. Aquest any també, per problemes de salut, no he pogut assajar tant i així, que em costa una mica més, però ens n'hem sortit, hem pogut fer el ball i contents. El dia més especial de l'any, no?, per tu, suport. Sí. Doncs acabar de gaudir de les festes i enhorabona. Va, moltes gràcies. Segurament és molt complicat, Paula, posar-se en lloc d'aquest ballador, eh? Eren paraules d'en Marc Torres, la veritat, molt emocionat. Viu moltes emocions en aquest dia, concentrades, pel que explicàvem abans, per una qüestió personal d'ell, però a més pel fet de sortir a plaça. Ballar la gegantessa, tu que l'has ballat, sempre has explicat que és la millor que has fet. Al principi pateixes molt perquè els nervis et porten, com a tantes coses a la vida, no? A vegades et traicionen, però quan li comences a fer el truquillo, és brutal. I ara veiem els dos altres balladors que ja s'introdueixen a dins del gegant i la gegantessa. Paula, tu potser em corregiràs, crec que un és el cap dels geganters, l'Aniol, l'altre no l'hem pogut veure. I l'altre se m'ha escapat. Ho sabrem quan surti de la gegantessa. L'Andreu Girona, balla. L'Andreu Girona. Perfecte. Doncs dos veterans, diguem, sí, es posen a dins. Ara ballen els dos veterans, des de fa molts anys. I aquest també és un ball que té algun punt més complex, no? El segon ball dels gegants és més complicat perquè el fet d'anar-te a buscar has de córrer molt més que el primer. Després, per la gent de fora és molt més maco, però pel que balla és molt més complicat. Veiem també que la gegantessa per segon any consecutiu repeteix amb un ram de color groc. No sabem si és la mateixa reivindicació que l'any passat. Segurament. En tot cas, després en parlem i ara veiem el segon ball dels gegants. Thank you.
veure's aquell moment que la plaça esclata de veritat, perquè això és un esclat d'emoció. A més, hem de felicitar l'Eudald, el nostre realitzador, perquè s'ha pogut agafar el moment idoni quan el gegant i la gegantessa s'estaven apropant amb aquest ball. Com ho podríem definir? Romàntic, encisador, sensual... Bueno, és el ball que la gegantessa persegueix el gegant, no? I es troben i es fan el petó. Bueno, és un ball molt més romàntic, molt més maco. Així com el primer és molt més tranquil·let, el segon és molt maco i molt passional. Tu li vas fer un petó a la gegantesa, per cert. Jo n'he fet diversos de petó a la gegantesa i quan vaig plegar li vaig fer el petó a la boca tal com ha de ser. És que tenim dues figures, Miquel Blay i Celestí Devesa, van esculpir dues figures gairebé perfectes. Increïbles, increïbles. Increïbles. Tant un com l'altre. La plaça s'ha entregat i moltíssim, i ara ho tornarà a fer quan veiem els dos geganters que surten de dins del gegant i la gegantessa amb aquesta fortíssima abraçada. Han fet un molt bon ball. La plaça ho reconeix, el públic entregadíssim. I, Paula, no sé si serà possible apropar-nos en algun d'ells. De seguida ho intentarem explicar-vos mentre intentem parlar amb ells, que per Corpus aquest any la gegantessa va estrenar joies. I són joies dissenyades per Girbal Joies. Una curiositat, el fill de la persona que les va dissenyar en el seu moment, fa molts anys, seguint el disseny de Carbonell pare. Molt bé. Per tant, va seguir fidedigna les joies que ja tenia la gegantessa. Si ja diuen, sempre diem, sempre que la gegantessa és la més guapa, aquest dia llueix doncs, encara més. Quim, digues. Les imatges que han vist ara, els geganters ara, agraint als músics el ball que els han fet. Home, la principal d'Olot és la cobla per excel·lència de la nostra ciutat, és l'encarregada de musicar aquest ball de la faràndula, ho fa també durant les festes. I hem vist un ball molt maco, han ballat tant l'Andreu com l'Aniol, són dos veteranos de fa molts anys a la faràndula i ens han brindat un segon ball espectacular. Doncs ho han fet també, que la plaça els hi ha agraït, amb un fort aplaudiment que s'ha allargat moltíssim i que ara repetiran, perquè aquest també és un altre moment especial, quan els vestits llueixen i s'inflen. Els gegants són macos quan envolten, i sobretot la gegantessa, quan s'obre tant el vestit, l'estructura ja està feta perquè volti, és preciosa. Molt bé, doncs el gegant i la gegantessa que tornaran al seu lloc. En aquest moment ara els gegants estan tornant al seu lloc, nosaltres podem parlar amb un dels protagonistes del moment, mentre ens passen els gegants pel costat, és l'Aniol Massagú, cap dels geganters. Aniol, un dels veterans i que toca en el segon ball la responsabilitat de ballar una de les figures. Sí, ha anat molt bé, hi havia un xic de nervis com sempre, però ha anat molt bé el ball i ens ha passat molt bé. Sembla estrany que després de tants anys, com és en el teu cas com a cap dels geganters, de ballar-lo aquest dia, continuïn havent-hi nervis, no?, com comenta. Sí, però jo sempre dic que si no hi haguessin aquests miques de nervis, no valdria la pena ballar. És especial per vosaltres aquest dia, per tu especialment. No sé si s'acosta ja al teu relleu o encara et queden uns quants anys com a ballador. No, encara al principi em queden 2 anys més per ballar, però sí que sóc conscient que ja se m'està acabant i ho estic gaudint al màxim. Doncs acabar de gaudir de les festes, enhorabona, molt bon ball. Moltes gràcies. Estava al teu costat, al cap, quina i no sabia si era el gegant o era... Havia d'estirar el braç. El cap dels geganters. Havia d'estirar el braç, que l'Aniol és molt alt, eh? És veritat que és molt alt. Bé, de fet, que... i també dir-vos que aquest any estem una mica en un any de transició, perquè des de l'Ajuntament ens van anunciar que de cara a l'any vinent hi hauria un canvi en l'elecció, el sistema d'elecció de balladors de la faràndula, per tant, s'haurà d'anar concretant en els propers mesos com es fa l'entrada de nous balladors a partir d'ara, no? No hi ha més detalls amb això que ara ens explicaves, no, suposo? De moment no, es va anunciar just abans de començar les festes aquest possible canvi que es plantejava, però sí que no coneixem com evolucionarà tot plegat, sí que es tindrà en compte aquesta gent que, com hem vist, estan apuntades des del seu naixement, per exemple. No. Per tant, aquesta llista de més de 800 persones ja es continuarà tenint en compte. No em voldria imaginar canviar la manera d'elecció de les persones quan hi ha tantes que hi són des que van néixer. És que estem parlant de 800 persones en aquesta llista. Molt bé, Paula, i ara veiem que els cavallets ja es preparen, no? S'estan col·locant ja a la plaça i sí que veiem entre els balladors en David Bosch, que és un dels que s'acomiada aquest curs, després d'11 anys aquest
aquestes festes d'altura. Ho farà, en aquest cas, amb el Ball d'Espelmes, però avui aquí el tenim. Esperem a després del ball, no?, a poder demanar-li com està vivint les festes aquests dies. Estàvem veient la imatge al primer pla d'en David Bosch, un jove que el coneixem per fer moltes coses, no només per ballar la faràndula, sinó per també ser un dels col·laboradors de Ràdio Olot, de les retransmissions esportives. També havia estat entre nosaltres a Olot Televisió. I veiem el primer ball dels cavallets. Aquí tenim la primera actuació dels cavallets, el primer ball. Tim, què ens en pots explicar? Bueno, han anat molt ben coordinats, no s'han tocat. Els cruces... L'ull ajuda molt, eh? Sí, home, avui és que els està fent un dia molt bo i la veritat, doncs, que han ballat molt bé. Els cavallets, el més complicat, els cruces, no? Que és el que la gent de fora es pensen com ho fan i és que perquè sempre tenen el company a la dreta. És quan giren i ja vénen el seu company tota l'estona a la dreta, per tant és quasi impossible que xoquin. O sigui, que ja es miren de reull, vaja. Sí, ells van mirant de reull i quan giren ja només pensen en el que tenen a la dreta per passar pel costat. Clar, però has de saber que a vegades s'ha sentit algun cop d'espasa, eh? Sí. O alguna tupareta... O alguna tupareta petita, eh? Però és quasi impossible que toquin de cares, perquè això és el que s'assaja a mi als assajos, eh? Clar, aquest moment els precisament, cruces, sí. No? La música es recula i es posa només aquest trosset. Veiem aquí algun dels balladors que ajuda també als altres balladors dels cavallets a lligar-se bé aquestes vetes que avui baixen, avui salten. Les famoses vetes, eh? Les famoses vetes. Això hauria d'haver algun sistema que pogués agafar més bé la cama, perquè, clar, amb tant de salt, no? Sí, mare, hi ha tantes cames tan diferents, clar, que al final trobar la veta que acordi cada cama, eh? Quins nervis el sentir que et baixa la veta. Ha de ser terrible, no? Sí, sí, sí. I a més els cavallets, que si trepitges la veta pots caure. Clar, pots caure. I si caus al mig del ball... O balla, mare, el fet de saltar tota l'estona és diferent als cavallers, però els cavallets, si t'entrebanqueixis, podria ser mal, eh? Doncs una vegada totes les vetes estan ben lligades, el capità torna a fer una altra ronda i s'emporta els cavallets. És el mateix que passa amb els cabeçuts, amb els nans. És gentilment igual. Ara ja es col·loquen pel segon ball. La diferència és que els cavallets no fan una volta més. Ja tothom es col·loca al seu lloc i comença. No hi ha ningú que faci cap més volta. No, tothom creu. Aquí no. Aquí tothom creu el capità. I la forma de ballar sempre és la mateixa. El capità, quan estiguin tots col·locats, ell mirarà com estan, els ordenarà, i quan estiguin tots ordenats i col·locats com ell vol, donarem les passes a l'ordre perquè engeguin la música. Doncs això està passant quan són 2:15 i 3 minuts d'una del migdia en directe des de la plaça Major d'Olot. Estem vivint amb molta intensitat amb en Quim Torralba el primer ball de la faràndula d'aquestes festes d'altura 2019, el dia de la Mare de Déu d'Altura, 8 de setembre.
i quan tots estiguin ben ordenats, que sembla que això ja és així, el capità donarà el senyal, ara ho fa, a la principal d'Olot i comença el segon banc. Aquest és l'últim ball, el dels cavallets, d'aquesta sortida a plaça del 8 de setembre. Els cavallets, com sempre, tanquen aquestes rondes del ball de la faràndula. Ho fan amb un públic que ha estat molt entregat, amb molts aplaudiments, i un ball que... Molt bé, no? Molt bé, molt bé. El segon ball, en el cas dels cavallets, és al revés. És molt més fàcil el segon que el primer. Sí? Sí, es gaudeix molt més, perquè al Mary Cruises poden ballar molt més tranquil·lets. Clar. Aquí, en lloc de creuar-se, no? Es posen de costat cadascun. Posen de costat, fan el quadrat i els ja és molt més fàcil per ells. Molt bé. Doncs... fins aquí el ball. Ara és el moment d'agafar els protagonistes. No ho podem deixar passar, mentre veiem. Moment d'agafar els protagonistes d'aquests balls amb la Paula, que està a primera línia de plaça. Sí, veiem en aquest moment, hem vist com els nans saludaven també a la principal d'Olot. I ara volem parlar amb en Pol Cruells, que heu vist que ballava com a capità i que s'acomiada aquest any, tot i que també ballava amb ell en David Bosch, que és l'altre ballador que s'acomiada. Nois, com ha anat el ball? Molt bé, molt bé, molt contents. Pol, aquesta vegada has pogut fer de capità, però sí que és el teu últim ball aquest any. Sí. Com ho vius? Ah, amb molta intensitat i amb moltes ganes, perquè l'any passat no vaig poder venir perquè estava vivint fora. Llavors, un any sense les festes de l'altura també es noten. I ara feia 2 anys que no venia a ballar i encara vinc amb més ganes de les que hi ha normalment per tu. Sentiu, companys, que encara estàs bufegant en Pol? Com ha anat el ball? Ha anat molt bé, cosa que és intens, curt però intens. Ara esperar el ball d'Espelmes, que ja sí que serà el comiat definitiu, l'emoció a flor de pell sí, aquell exacte. Dia. Sí, exacte. De moment encara no hi pensem gaire, de moment estem vivint les festes a tope i això, si de cas, ja vindrà quan s'acabi el ball a la nit. Gràcies, Pol, acabar de gaudir-les, que vagi bé. Sí, igualment. Era en Pol Cruells, que avui ha ballat com a capità dels cavallets i que avui s'acomiada. Deia Albert que més val no pensar-hi amb el ball d'Espelmes, en el moment lògic, del comiat. En Pim també ens ho dirà, és un moment molt especial, però també és trist, no? És aquell moment no volgut que ningú vol acabar, no? Perquè quan portes tota la trajectòria, i en Pim això ens ho explicarà molt més bé, pensa, sí, sí, a mi se m'acaba ara, però allarguem-ho tant com puguem, no? Sí, bueno, en Pol té la sort que encara...
pot passar geganters. A diferent, el geganter que plega ja no balles mai més. Clar, saps que allà s'acaba. Allà s'acaba tot i no podràs tornar a agafar la faràndula ni ballar a la plaça. Aquí veiem en David Bosch, que també s'acomiada aquest any i per tant també deu estar vivint tot aquest ball amb molta emoció. Estarà bé també que hi puguem parlar, Paula. Sé que tens un bon reguitzell de persones al teu entorn. Sí, ara és aquell moment, no?, que tota la gent va a saludar els balladors. Clar, familiars, amics. Fotos dels nens amb els diferents balladors, amb els nans, els cabassuts, els familiars. Aquí tenim en David. Tenim al nostre costat en David Bosch. David, ja va ser molt especial la Cercavila avui, amb aquest bon temps. Ha lluït moltíssim, no, això? Igual d'especial, encara que no hagi ballat de capità. El meu company, en Pol, també, aquest any és l'últim, s'acomiada, i per tant, és igual d'especial, eh? Compartim aquesta capitania, per tant, encara que no hagi sigut capità, molta il·lusió que li hagi sortit tot bé, el ball també crec que ha sortit perfecte, i molt content que també el CEA l'hagi acompanyat, i res, gaudir de la diada en família, i ara Cercavila, gaudir-la tots. Hem d'esperar dimarts al vespre ja per aquest comiat. I penses, o com deia en Pol, no vols pensar-hi allò a gaudir de les festes, minut a minut, que es diu en futbol, no? Conscientment, hi vas pensant, perquè són molts anys, però bé, ho hem assumit i hem pensat i bé, emocionat per tot el que he viscut, que són moltes coses, i molt content d'haver format part de la faràndula. Gràcies, David. Si em deixes, ens agradaria cavallets, cabassuts i també gegants tenir un record especial el dia d'avui en Gabriel Alcalde, que ens va deixar fa uns mesos. També la seva filla havia ballat la faràndula. Ell va ser una persona molt estimada aquí dins i gràcies a ell, gran part de que hi hagi aquesta falera a Olot de la faràndula, doncs, com deia, és gràcies a ell, i el dia d'avui també amb la faràndula volia tenir jo també i tot el col·lectiu, doncs, aquest record especial per ell. Gràcies, David. Ho farem recordant la figura d'en Gabriel Alcalde. Moltes gràcies i bones festes. Que vagi bé, bones festes. Exacte, Gabriel Alcalde, aquesta que tots figura el recordem. Tan important. I tant. Figura, Gabriel Alcalde, també una persona polièdrica, que el veiem en diferents estadis, sobretot aquest de la faràndula, i que malauradament el van perdre ara ja fa uns mesos. Molt encertat, doncs, el record que ha tingut en David Bosch en representació dels nans i cavallets per aquest Gabriel Alcalde, que tu també vas conèixer. I tant. Quan jo vaig començar, ell era geganter. Vaig tenir la sort de compartir moltes tones amb ell i després vaig tornar a coincidir a Comissió Faràndula, el qual ell també formava part. I mentre estem explicant tot això, la plaça de Braus, la plaça Major, em quedaria estar pensant, la plaça Major està plena de gom a gom, perquè és un moment com allò, com quan la gent salta als terrenys de joc després d'una gran victòria futbolística, doncs la gent ha fet exactament el mateix, ha saltat a la plaça per saludar i apropar-se a tots els balladors. Aquest és el moment que també vosaltres teniu l'oportunitat de compartir amb els vostres. Sí, perquè és el que vol la gent també, no? La gent no solament vol veure els balladors, sinó volen fer-se fotos, poder parlar amb ells, et demanen la teva impressió, i bueno, no solament les famílies, sinó molta gent del carrer et demanen sobre el tema de la faràndula, no? I és un moment per ells també. Molt bé, Paula, tenim algun convidat més, algun protagonista? La veritat és que ens està costant en aquest moment una mica passar. Però sí que podeu veure segurament com la gent s'està fent fotos amb els balladors, que són els protagonistes del dia. I nosaltres ens estem intentant obrir pas a veure si podem parlar amb algun protagonista més. Molt bé, mentre busquem aquest últim protagonista, veiem també una altra imatge que és important tenir-la en compte, que és que hi ha molta gent gran que se'ls ofereix un gran espai per poder contemplar el ball de la faràndula i que no han de fer cua. Són persones del geriàtric que se'ls posa amb aquesta rampa i que una mica més alçats els permet seguir el ball dels gegants, nans i cavallets d'una manera de primera línia. Aquí sí. Veiem aquestes fotografies. La gent del comitè de festa se'n cuiden de tenir aquest espai reservat per ells. És una sort, doncs, que el que diuen dels gegants, no?, que tant els nens petits estan a davant com gent gran, tothom viu la mateixa passió. Aquesta és la diferència d'aquests gegants amb altres. S'ha de reconèixer la gran tasca que fa moltes persones perquè les festes d'altura, però també sobretot aquest acte, sigui un èxit. Penseu que a primera del matí, aquí a les 7, entre 7 i 8 del matí, no hi havia gaires persones més que nosaltres, la gent de la brigada, que ja estava preparant tota aquesta plaça, juntament amb la gent de la comissió de festes, que ve molt d'hora per preparar perquè quan la gent vingui tot això rutlli. Sí, jo crec que la comissió va fer una tasca molt bona, que era poder marcar un marc per poder ballar, perquè antigament veníem a la plaça i no sabíem què ens trobaríem, clar. Després ara el cap dels geganters ve a la plaça amb ells, encinta el terra, dues hores abans de començar, s'encinta i ell demana un marc que necessiti per ballar.
però això ha contribuït que es pugui ballar molt més còmode, perquè jo me'n recordo fa molts anys enrere que havíem ballat amb marcs molt petits i havíem dit a la gent, o us aparteu o no podem ballar perquè era impossible. Clar, doncs això ara és més fàcil, perquè les coses van millorant, no? Es va aprenent de l'experiència i al final doncs, es marca molt bé aquest cercle central de la plaça Major d'Olot perquè pugui ballar la faràndula. Dèiem que és molt important la tasca que fa la brigada municipal, des d'aquí una abraçada a tots ells, que ens ho posen tot molt fàcil, i també el seu director, el director de Festes d'Altura, en Jordi Serrat, que s'ha estrenat aquest any amb una tasca gens fàcil, que és que tot això rutlli, i que depèn sobretot d'un d'aquí dalt, que no sempre té la vareta de tot, però que decideix quan plou i quan fa sol. I avui ha fet sol, i per tant això és el 90% de l'èxit del ball. Sí, esclar, imagina't que ens aixequem aquest matí, hi ha núvols, plou, no plourà, per tothom és un problema, eh? I jo pels geganters haver de decidir si es balla o no es balla, crec que és un moment clau aquest. Molt bé, doncs Quim Torralba, t'agraïm moltíssim que avui hagis volgut venir a acompanyar-nos amb nosaltres. Ara suposo que et toca gaudir-ho amb la família, que també t'ha vist molt de temps ballant i que avui et tindrà d'una altra manera. Ara hi ha la cercavila i mira, una altra cosa que no he vist mai, la cercavila del dia de la Mare Déu. Doncs et deixem que la puguis gaudir. Gràcies, Albert. Gràcies, fins molt aviat. Paula, si no tenim cap més convidat, què et sembla si ho deixem aquí? Doncs de moment no, perquè nosaltres estem aquí, que fins i tot ens costa localitzar els companys de la càmera. Sóc aquí. En Marc ja s'ha perdut, aquí el tenim. Ara sí, ara sí. Bé, doncs un plaer també des d'aquí a la plaça, com sempre, un moment molt especial, viure'l aquí des de primera línia. Molt bé, doncs gràcies Paula un any més per fer-ho possible. Gràcies a totes les persones que ens heu seguit en directe, que sabem que són moltíssimes al llarg d'aquesta hora de retransmissió. Ara és en punt 3:15 del migdia i com toca un diumenge és hora d'anar a fer el vermut. Avui és un dia fantàstic per sortir a fer el vermut, coincidint amb la Mare de Déu d'Altura, per tant la patrona de la ciutat, per veure la cercavila que ara començarà. Veurem també el recorregut que fan tota la faràndula, si entren o no entren a l'església de Sant Esteve en un moment que hi ha tota una xarxa al davant, per tant veurem com transcorre. Ja saben que aquesta retransmissió la poden veure tantes vegades com vulguin i la poden repetir a casa amb els seus fills, amb els nets, amb els nebots, a través d'Olot Televisió a la carta. Gràcies per seguir-nos i que acabin de passar una molt bona Festa d'Altura. Adéu-siau.